el mètode de l'autocàs. Continuem i iniciem una sèrie de vídeos per parlar de la cultura de les organitzacions. Per què és important tenir present què és la cultura, quines implicacions té? A les escoles de negoci hi ha una frase molt cèlebre que sempre s'explica i que diu que la cultura cada dia esmorza estratègia. I això el que vol explicar d'una manera ràpida és que si hi ha una estratègia que no està alineada amb els valors, les percepcions, tot allò que l'organització, les persones que en formen part donen per descomptada, aquesta estratègia acabarà en res. Per això, nosaltres intentarem donar alguns mapes que ens permetin ubicar-nos i veure en quina cultura preponderantment estem operant. I això ens serà útils bàsicament per situar-nos, perquè si estem situats en un únic lloc i tenim una única referència, no sabem on som. Des del moment en què podem, com a mínim, triangular i tenir 2 punts més de referència, ens podem ubicar i això pot ser una informació vital.